Sant Fost de Campsentelles és un municipi del Vallès Oriental amb una població de gairebé 9.000 habitants. Al llarg de la seva història s'han desenvolupat nombroses activitats culturals i associatives, sobre les quals l'esport local s'ha convertit en una pràctica de vital importància. Al llarg del temps han conviscut diferents clubs esportius com la Unió Esportiva Sant Fost Futbol, fundada l'any 1930 amb el nom La Penya a l'altra banda, la Unió Esportiva Sant Fost Bàsquet i el Futbol Sala, que ha tingut tres clubs, el Futbol Sala Cortada Masllador, el Sant Fost i el Can Calet. El club local de handball, representatiu d'un dels esports més carismàtics del poble, va ser fundat l'any 1960 per un grup de joves. En la temporada del 66 al 67, moment en què es va aconseguir l'ascens a primera provincial, es va construir la primera pista poliesportiva de Sant Fost, que més endavant es convertiria en l'actual pavelló municipal. L'ascens a primera nacional va obligar que Sant Fost disposés d'un pavelló cobert, que va ser escenari de la temporada de la Divisió d'Honor. Entre les diferents entitats esportives de Sant Fost trobem l'Escola Esportiva Municipal, que fomenta la pràctica de l'activitat física i esportiva principalment entre els nens, per tal de crear l'hàbit de l'esport com a mitjà d'oci i de salut. Al llarg de l'any es celebren diferents activitats esportives. Podem destacar la nit de l'esport, en què es donen premis i reconeixement als millors esportistes, o el dia de la roda, una concentració de bicicletes, amb un recorregut pel terme municipal. També es celebra el torneig Julio Murciano d'handbol, les 48 hores de bàsquet i el torneig de futbol sala durant la festa major, d'entre d'altres. L'Ajuntament ha donat des de sempre molt recolzament a l'esport local, invertint en instal·lacions com els dos pavellons i la zona esportiva de la urbanització, creada el 1975, que s'està remodelant per fases, amb el nou camp de futbol de gespa artificial el 2008 i la piscina descoberta inaugurada el passat estiu. Ara ha arribat l'hora de fer un pas endavant i construir la nova piscina coberta. Amb aquesta obra de 3.535 metres quadrats de superfície construïda, Sant Fost comptarà amb unes instal·lacions esportives modernes i de qualitat, per tal de donar servei a la ciutadania i a les activitats que promou l'escola esportiva.